Aquest cap de setmana toca viure la nit més curta i més festiva de l'any. La platja pot ser un bon lloc per celebrar la Revetlla de Sant Joan. Foc, llum i color es donen cita en aquesta nit màgica, on també podreu participar en les revetlles dels barris o veure com arriba la flama del Canigó. Arriba a Barcelona un nou festival que reunirà alguns dels talents musicals més grans, el Festival Jardins de Pedralbes. Josep Carreras protagonitza el concert inaugural del certamen que portarà a Barcelona fins al 8 de juliol grans talents com Julio Iglesias, Lana del Rey o Earth, Wind & Fire. Si encara no heu vist Barcelona, aprofiteu el seu darrer cap de setmana en cartell al Teatre Nacional. Míriam Iscla i Emma Vilarasau interpreten dues dones unides i separades en una ciutat prodigiosa i amb el ressò d'una guerra com a rerefons. Juntes hauran de repassar tot allò que les uneix i que les separa. L'esport també pren la ciutat aquests dies. D'una banda, amb la primera cursa nocturna que es fa a la ciutat, la Barcelona Desigual Night Run. De l'altra, amb el Panther Sports, el setè torneig internacional multiesportiu per a persones del col·lectiu lesbià, gai, transexual i bisexual. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona!